La manera com introduïm informació en un full de càlcul pot condicionar la forma com treballem amb aquesta informació. Fixeu-vos en aquest cas. Tenim tota una sèrie d'hores d'entrada, hores de sortida i les hores treballades, que senzillament és la funció hora de sortida menys hora d'entrada. Ara volem saber el total de la setmana, però quan executem la suma ens emportem una desagradable sorpresa. Evidentment, aquest no és el resultat i molt menys és el total a percebre. Una possible solució seria passar-ho a sistema decimal, és a dir, 6 hores, evidentment són 6 en sistema decimal, 5 hores i mitja seria 5,5, fins i tot calcular 5 hores i 45 minuts és relativament fàcil, en aquest cas seria 5 amb 75, però ara ja se'ns complica bastant més la vida i no imaginem com seria 5,25, 5,12, etc. Com ho podem fer per resoldre-ho fàcilment? Fixem-nos-hi. La fórmula és molt senzilla. Agafo les hores treballades i ho multiplico per 24. Com podem veure, amb aquesta celda de control el resultat és el mateix, en les altres també és el mateix, i aquestes que ja eren més difícils de calcular mentalment, aconsegueixo fàcilment el resultat i ja no importaria quines serien les hores treballades. El total a percebre ara sí que ja és totalment correcte. Per tant, molt senzill, agafar l'hora i multiplicar-la per 24.